Gràcies per menjar-te les excuses i sumar-te al gran recapte. Més de 230.000 persones a Catalunya necessiten de l'ajuda alimentària per cobrir les seves necessitats bàsiques i la teva col·laboració és clau. Ets coordinador o coordinadora del Gran Recapte 2024? Tu portes un peto verd. En aquest vídeo t'explicaré algunes idees que milloraran la teva experiència. Encara que siguis repetidor, queda't fins al final. Hi ha 3 moments molt importants a la teva tasca de coordinació en aquest gran recapte. 1. Abans, 2. Durant i 3. En el tancament dissabte a la nit. Veiem-ho pas a pas. Abans del dia del gran recapte, dimecres i dijous, passa't pels súpers que tens assignats i així podràs comprovar si han arribat els materials: banyeres, sacs blaus i caixes petites. Al web granrecapte.org, a l'espai del voluntariat, podràs veure quin material ha arribat al teu súper. Recorda dir-li a l'encarregat que les banyeres de cartró han d'anar a sobre dels palets del propi súper, perquè si no, una vegada estiguin plenes, no podríem moure-les. Recorda que sempre que ho necessitis pots trucar al telèfon del Banc dels Aliments 933 46 44 04. Una altra tasca important del teu rol com a coordinador és mantenir motivats els voluntaris. Els dies previs posa't en contacte amb ells. Pots trucar, enviar missatges, sobretot confirma la seva assistència. En cas que no vinguin, pots notificar-ho a l'espai del voluntari i així una altra persona podrà ocupar el seu lloc. Hem arribat al dia del gran recapte. Assegura't que material i voluntaris estan llestos. En alguns supermercats només hi ha banyeres, en altres només capses i en altres només bosses. Com s'ha de muntar i rotular el material? Les banyeres són de cartró i s'han de muntar sobre el palet, si no, no les podríem moure quan estiguin plenes. Marca amb el rotulador el codi d'identificació del supermercat, que t'haurem donat amb el kit de materials. A continuació, escriu el número de la banyera que estàs omplint. Les bosses blaves també s'han de muntar sobre els palets. Tenen aquesta carpeta que penja. Hauràs de posar un full a l'interior amb el codi del súper i el número de sac que estàs omplint. No escriguis directament sobre la bossa. Fes servir el fòlder de plàstic, perquè així podrem reutilitzar les bosses. Els súpers més petits tenen caixes. També les has d'identificar amb el codi del súper i el número de caixa. Si pots, escriu directament sobre la caixa. Si no, posa un full a dins de la caixa. I com que ompliràs moltes caixes, posa-les també sobre palets per poder-les moure després. I com ho recollim tot? Dissabte a la nit, quan hagis tancat les banyeres, les bosses o les caixes, assegura't que tot el material del Banc dels Aliments està dins. Petos, bosses restants, rotuladors, etc. Després, entra a l'espai del voluntariat a menú Resultats per informar del número de banyeres, bosses o caixes que has omplert. Moltes gràcies per menjar-te les teves excuses i ajudar-nos a fer que tothom col·labori al gran recapte.